Señor Nadal. Moltes gràcies. Mira, senyora diputada, la veritat és que és bastant curiós que mos traga així vostè les dades sobre el que pensa la gent de Catalunya i que les dades d'ací no les tinga quan vostè estava treballant a la Conselleria d'Educació i sembla que no s'ha interessat massa quina és l'aplicació i quina és l'opinió de la gent d'ací sobre el que pensaven del model lingüístic que van aplicar vostès. Almenys haurà pogut treure les dades. Jo també li vull explicar, ja li ho van explicar els tècnics de la universitat quan vam tenir la reunió, que el model lingüístic del que s'estava parlant i que ells estaven proposant a grans pinzellades no era el mateix que el de Catalunya, tot i que van dir la paraula immersió, però ja li van aclarir que malgrat que la premsa no pare de parlar d'immersió, el model de Catalunya no és d'immersió lingüística, que li ho expliquen. Informes vostè, conforme li ho van dir davant de tots els partits polítics, li ho van explicar els tècnics de les universitats valencianes, que el model de Catalunya, ara evidentment que vostè ho té molt fàcil, s'agarren a la parauleta que crea molta confusió i van donant-li voltes a veure a qui enganyen, però és evident que el model que s'està proposant no és el mateix que el model que s'està proposant a Catalunya. Tant com siga, sí que és evident que vostè continuen així intentant moure guerra en aquestes coses, intentant que ens enfrontem per la llengua que parlem, però per sort la societat valenciana és bastant adulta, ha crescut el suficient per a no enfrontar-nos per aquestes coses de sang i fetge i saber que la diversitat lingüística és realment una de les nostres senyes identitats intrínseques de la societat valenciana des de la creació del Regne de València i després de tants segles la veritat és que no van aconseguir enfrontar-nos, que en la nostra diversitat està la nostra força i anem a utilitzar la nostra diversitat per a poder projectar-nos cap al futur. També dir-los que evidentment n'hi ha una voluntat realment supremacista en les seues paraules de creure que el castellà ha d'estar a tot arreu i que el valencià només ha d'estar a casa, de creure realment que el valencià no aprofita per a res. A vostè, senyories del Partit Popular i de Ciudadanos, què pensarien vostès si vinguera un pare i mos diguera a l'escola que el seu fill no té ningú per què de perdre el temps aprenent castellà? Perquè ja l'aprendrà mirant la tele o jugant a videojocs i que vol que aprendrà anglès o que aprengui matemàtiques, que això és una cosa molt més important. Vostès què pensarien? Doncs un govern responsable, el que hauria de dir, un govern, uns poders públics responsables. Jo és que xillet, perquè com vostès no... Alça la veu, perquè com vostès no parem de xillar, la veritat és que... Això la gent de casa no ho sent. Uns poders públics responsables, el que han de fer, el que han de fer és... posar límits, vostè vol posar límits als tècnics, als pedagogs, però posar límits a certes ambicions de certs pares que si fora per ells, els fills només estudiarien màrqueting o educació física per ser futbolistes el dia demà. Però necessitem realment una administració responsable i dir-los que vostès, evidentment, tot això que ho fan no ho fan de manera gratuïta. En els seus 20 anys de mandat han discriminat i han arraconat la llengua valenciana d'una manera realment vergonyosa i que estan... I vostès tindrien la responsabilitat, realment, vostès que tenen una veu pública i que tenen accés als mitjans de comunicació i que molta gent es veu, evidentment, que haurien de tindre la responsabilitat d'intentar apagar els conflictes, d'intentar no tirar gasolina al foc i d'intentar no continuar discriminant a la llengua minoritària que és la que està en perill, perquè és que si no ens veiem que, per exemple, les universitats valencianes apareixen cartells com aquestes. Este és de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Mireu el que pot arribar a aparèixer en una universitat d'este matí, en una universitat valenciana ens ha enviat la foto este matí. Estes coses no passarien si... Diu, por favor, diríjanse al personal de l'edificio en castellano, gracias. Això és a lo que s'arriba, a lo que s'arriba per culpa de certs partits polítics i certs poders econòmics i certa premsa que continuen dia a dia bombardejant contra la nostra llengua i contra la nostra diversitat i contra la nostra identitat com a poble. Jo us demanaria que pararen ja, que s'assenten a parlar, que realment encara tenim molts anys per davant, per a fer coses interessants, per a fer coses noves i per a que des de
partint de les nostres arrels i partint del multilingüisme, puguem projectar-nos realment cap al futur i agafant avantatges sobre altres regions d'Europa que no tenen l'avantatge de tindre la llengua materna com tenim nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal.